Benvingudes i benvinguts a un altre videotutorial del nostre blog materialsvalencià.blogspot.com. Avui anem a estudiar l'obertura dels vocals de la E i de la O, sempre en posició tònica. Tenim aquest dubte, no?, de quan sabem si aquesta E o aquesta O són obertes o són tancades. Recordem primer de tot el triangle famós. Recordem que la I i la U sempre són vocals tancades i la A vocal sempre oberta. Físicament la I i la U és el moment en què la boca està més tancada i la A quan obrim més la boca, i la I i la O sempre tindrem aquesta posició que no sabrem, hem d'intentar aprendre quan és oberta, quan és tancada. Bé, la idea inicial primera important és, sempre els castellanoparlants diu que el valencià és molt complicat perquè el castellà no té vocalisme obert i és més fàcil que el valencià, perquè el valencià és molt complicat. És veritat que el valencià sí que accentua diguem que sí que posa tilde i distingeix entre les vocals obertes i tancades i el castellà no, però el castellà també té vocalisme obert. Això és bo saber-ho per donar-nos compte que el valencià no és el bitxo raro, i també per intentar treure profit a aquesta obertura que fa el castellà per aprofitar-la també per al valencià. És a dir, un andalús sempre és l'exemple que poso jo a classe, que fa molta gràcia entre els alumnes, però és molt significatiu. Com que jo tinc meitat de la família andalusa, puc permetre'm el luxe de posar l'exemple, no estic fent burla, òbviament. Però un andalús aquesta frase, com la diu? No diu què és, diu què és. Eixa obertura que hem fet a l'andalús style és l'obertura que necessitem després per fer la E i la O en valencià. Què és? És la mateixa obertura que després fem en valencià, la mateixa obertura de la boca. Com ho fem? Hem de posicionar la boca amb l'obertura de la A, però en lloc de dir una A, dir una E o una O. Obrint la boca i en lloc de dir A, diem E. I en lloc de dir A, diem O. Aquesta E i aquesta O amb la boca oberta, com si fos una A, és la clau per fer bé l'obertura de les vocals. He dividit les regles en dos blocs, regles d'emergència, diguem, i regles d'ampliació. Les regles d'emergència justifiquen el seu nom perquè crec que són regles que ens treuen d'un bon embolic en un examen o qualsevol examen escrit o un examen oral, i crec que són molt fàcils de recordar, molt fàcils de recordar, per lògica i per la seva senzillesa. Crec que són fàcils d'acudir a elles quan tenim un dubte d'acudir-hi, i crec que ens salvaran d'una situació complicada. Les tres primeres són molt fàcils, les podríem resumir de la següent manera. Les agudes, la E i la O en paraules agudes sempre apareixen com a tancades, la E i la O en planes obertes i la E i la O en esdrúixoles també obertes. Les agudes prioritàriament, normalment, són tancades: sabó, cançó, cafè, torró, pretén, anglès, emoció, vuitè. Encara que molts parlars diuen cafè i diuen pretén i diuen anglès, nosaltres al País Valencià ho diem en vocal tancada. Les expressions més importants, que no fa falta ni memoritzar-les perquè les tenim molt presents sempre i molt al cap, però, açò, això, allò i de bo, són les principals excepcions. Quan són en paraules planes, a priori, normalment, eixa i eixa O sempre són obertes: tendre, pètal, home, telèfon, nostre, cova, nova, Antoni. Hi ha altres excepcions que he escrit així, les més importants.
Intenteu sempre fer-vos dir en veu alta, pronuncieu en veu alta les dues paraules, la que està ben dita, no? I la que està malament, la que està correctament oberta i la que està malament, la que està erròniament tancada, diguem. Així vosaltres veieu la diferència sempre. És a dir, digueu home, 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 val? Feu aquesta repetició fins que vosaltres aneu trobant-vos còmodes i aneu trobant-vos quina és l'obertura que necessiteu. La tercera regla, els druíxoles sempre són obertes, n'hi ha molt poquetes paraules tancades. Acadèmia, història, òrfena, gènere, memòria, val? En València n'hi ha una peculiaritat perquè n'hi ha de posar la tilde oberta, però n'hi ha com una convenció que ens fa i ens obliga, diguem, a pronunciar aquesta paraula com si fos tancada, diem València, no diem València, encara que l'accent sigui obert. I la quarta regla, que també crec que és molt fàcil de recordar, molt fàcil de recordar, aglutina un munt de paraules, un nombre molt elevat, però realment elevat de paraules, moltes paraules, dins d'aquesta quarta regla. És a dir, si a la síl·laba següent quan tenim una E i una O, en la síl·laba següent apareix una I o una U, val? Eixa E i eixa O seran obertes. Val? Si mirem ètic, la síl·laba següent té una I, per tant, ètic és oberta. Conveni, val? La síl·laba següent té una I, per tant, oberta. Tèxtil, en la síl·laba següent té una I, oberta. Mòdul, val? En la síl·laba següent té una U, per tant, oberta. Mèdic, microbi, fèmur, val? Totes aquestes paraules també les podríem encaixar en la norma número 2, perquè moltes d'elles són planes. I és veritat que n'hi ha moltes paraules que les podem encaixar en diferents regles. Per això crec que aquestes 4 regles realment són molt importants. Val? La quarta és molt important, realment. Bé, si anem a les regles d'ampliació, ampliem l'obertura de la E amb 3 regles. Davant de L geminada, doble R i R, eixa E seria oberta, arrel, ferro, serra, mel, n'hi ha d'altres paraules. La segona és quan les paraules formades en les terminacions ecte, ecta, epte i epta, projecte, subjecte, recepta, perfecte, inepte. I la darrera regla davant de paraules amb el diftong eu, peu, fideu, preu, molt fàcil. Bé, la O oberta amb aquestes 2 regles d'ampliació. Tenim un grup ahí també mitjanament nombrós de paraules d'origen culte, patogen, amorf, ciclop, demagog, totes aquestes paraules d'origen culte serien amb la oberta. I després, la darrera regla, tenim així un munt de terminacions, les paraules formades amb les terminacions, i tenim així un bon grapat de terminacions. Clar, no és pràctic memoritzar-les totes, oc, oca, of, ofa, och, no, això no és pràctic. Per tant, fiquem-nos la idea, almenys l'essència d'esta regla seria que quan una paraula té una terminació i tenim involucrat la vocal O, encara que vagi acompanyat d'altres lletres, és a dir, paraula que acabe i amb una terminació on tinguem la O implicada, tot pinta que aquesta O serà oberta. Groc, carxofa, roig, cresol, esport, i aquestes les altres paraules. Excepcions més importants: boca, gola, bola, cola, nebot, jota, i n'hi ha més també, però les més importants. Bé, fins ací més o menys he intentat agafar totes aquelles regles més importants, anar subratllant quines són les parts més importants d'aquesta lliçó. Ara el primer que toca és fer molta pràctica, revisar-les i fer molta pràctica, és a dir, davant de l'espill,
us tanqueu a la vostra habitació i practicar molt, fins que arriba un moment que n'hi ha moltes paraules que les interioritzem i fins que aquest so que és complicat a priori de l'obertura acabem per interioritzar-ho i al final ja veureu com és més fàcil del que sembla. Bé, fins ací, fins un altre videotutorial i espero que hagi sigut molt profitós i vinga, endavant i a practicar.